y tienes que ir aprendiendo. Bueno, no me gusta hablar mucho de obstáculos, entonces ahora me gusta hablar más de cosas buenas que han surgido durante estos meses, porque solo llevamos desde septiembre el año pasado, o sea, unos ocho o seis meses. Y cosas buenas que han pasado, hemos salido en La Vanguardia en un domingo, creo que era. Hemos salido en TV3, un reportaje, y en TV Española. Luego, todo el mundo siempre se quiere unir a Bon Appetit. Si les hablas de Bon Appetit, les puedes preguntar de todo y normalmente dicen que sí, que está muy bien. Y nuestros eventos siempre tienen mucho éxito con blogueras y con influencers. Aquí tenemos un grupo de influencers. Y esta foto es un evento que hacemos que se llama el Bon Appetit Experience, porque Bon Appetit está muy bien, pero el problema que también que tenemos, o el obstáculo que tenemos, es que no tenemos tienda fija y está, todo es online. Y para que la gente entienda un poco mejor lo que es, hacemos un evento que se llama Bon Appetit Experience, donde invitamos 8 personas importantes, influencers, bloggers, periodistas, y les invitamos a cenar, pero cuando llegan se enteran de que tienen que cocinar ellos una receta de Bon Appetit y, bueno, se lo pasan genial y hay una competición y muchas risas. Y lo mejor de todo es que nuestros clientes nos demuestran mucho amor. Como podéis ver aquí en las redes sociales, siempre nos están dando las gracias, que han descubierto una nueva manera de cocinar y que no quieren parar ya y están muy contentos. Para ser honesta, solo tenemos 70 clientes hasta ahora, pero estamos súper orgullosas de ellos porque son súper, súper fieles y llevan seis meses pidiendo cada semana y no paran. Y esto para mí es lo más importante. Y los otros clientes ya vendrán, como vosotros, por ejemplo. Para acabar, ¿cuáles son nuestros planes de futuro? A ver, en una startup lo más importante es sobrevivir el día a día. Puedes pensar de todo, oh, me quiero ir a Nueva York a montar Bon Appetit en Nueva York. Bueno, genial, pero primero tienes que hacerlo funcionar aquí en Barcelona. Pero unos planes que tenemos para el futuro, por ejemplo, es montar un equipo sólido. Ahora somos 10 personas que trabajan media jornada en todos los departamentos diferentes, marketing, sales, logística, etcétera, film, photography, todo esto, nutrición. Pero el plan sería que al final de este año tenemos el equipo sólido e invencible. Luego, dentro de poco, sacaremos nuevas cestas. Ahora solo tenemos la cesta clásica, pero también habrán cestas como la cesta rápida y económica, o la cesta de dieta, o la cesta de Bon Appetit Experience, donde puedes regalar una cesta a alguien. Y en el 2016 nos gustaría expandirnos a otras ciudades de España, como Madrid, etc. Y luego, obviamente, irnos a otras ciudades del mundo, como Londres, Ámsterdam y el resto. Y como decía mi socia, vamos a comernos el mundo. Y ahora aquí voy a dejar de hablar y os dejo la información de Bon Appetit. Si tenéis cualquier duda o pregunta o sugerencia o idea o, bueno, cualquier cosa, me encantaría recibir un email vuestro. Y por último, para hacer una estrategia de ventas, me gustaría que empezarais vuestra vida sana. Podéis canjear el código FOMENT antes de este viernes en la web y tendréis un descuento de 20 euros que te saldrá la cesta a un precio irresistible de 19,95 para 5 cenas, porque de verdad quiero que probáis Bon Appetit y que os enamoráis de nuestro producto. Y ya está, que tengáis una semana deliciosa y hasta pronto. Gracias. Bueno, pues muchas gracias por, bueno, por tu presentación y por tu sinceridad. Y bueno, realmente es un producto muy fresco, ¿no? Y la tendencia de mercado, pues que precisamente va por esta vida sana al poco tiempo e intentar combinarlo todo, ¿no? Bueno, ahora pasaremos a una compañía pues muy distinta, que ellos son más gourmet, y nos acompaña Jordi Mas, que es el consejero de...
él es la tercera generación. Han revolucionado el sector de las charcuterías, primero por un producto de alta calidad y después porque también les han dado, si me permites, ¿no?, pues glamour, ¿no?, al establecimiento y a la forma, pues, de dar servicio. Así que, cuando quieras. Molt bé. Està per aquí la persona. Hola, molt bon dia a tothom. Bueno, moltes gràcies per la vostra assistència. Bueno, jo d'alguna manera us explicaré una miqueta, faré una miqueta inicis del projecte, història, i us explicaré una miqueta les generacions, no? Jo sóc la tercera generació, a la companyia estem ara actualment la tercera generació liderant el projecte, però òbviament hi ha hagut dues generacions anteriors que han fet una molt bona feina, una molt bona tasca, i que fruit d'aquestes dues generacions, perquè l'empresa familiar en definitiva hi ha d'haver molts canvis, que és el que us aniré explicant a la presentació d'avui, i aquests canvis ens hem d'anar adaptant, no? Llavors explicaré també una miqueta orígens, no? Per començar, a mi m'agradaria explicar-vos qui som. Som una empresa amb 70 anys d'història, aquest any és l'any que fem 70 anys. L'empresa es va fundar el 1945, tenim 15 botigues, a dia d'avui les botigues estan localitzades a Barcelona especialment, és a l'eix, la ubicació local estàndard, a Sant Cugat també, i hem fet també un salt a Madrid. El projecte de la companyia parteix per deslocalitzar i buscar noves ubicacions fora de Barcelona, que és el gran objectiu. L'equip humà és de 70 persones i la filosofia de la companyia està centrada bàsicament en intentar trobar l'excel·lència, l'excel·lència en producte i òbviament en servei. Llavors, començant a parlar de història, a mi sempre m'agrada dir que, bueno, som tres generacions a dia d'avui apassionats per la gastronomia de l'embotit. Jo crec que les companyies, òbviament, perquè tinguin èxit i siguin sostenibles amb el temps, no?, que és el gran repte i el gran objectiu, hi ha d'haver passió, perquè, com bé deia la Rochelle, hi ha moltes adversitats pel camí del món de l'emprenedoria i, òbviament, si no hi ha passió, pues es fa ben complexa, no?, i de caos, i hem de tornar a aixecar-nos, no? Llavors, el meu avi va ser el que va fundar la companyia el 1945, i, bueno, va ser una de la primera generació on sortíem de la postguerra. Era un gran emprenedor, el meu avi, i d'alguna manera ell va veure una oportunitat. El meu avi era valencià, va vindre aquí i va veure l'oportunitat que en el món de la xarcuteria, doncs, hi havia molt camp a recórrer, i, bueno, ell va introduir el món de la il·luminació. Vull dir, en època de postguerra, bàsicament, dius, ostres, producte de qualitat, si li fas una bona il·luminació, el que estàs fent és ressaltar la qualitat del producte, cosa que era contrària a tot el que s'estava fent llavors, vull dir, va innovar, i amb preus molt ajustats. Ell va fer una política molt de preu, de volum, de molta rotació. La segona generació continuava una miqueta l'expansió, la localització també en la primera generació es va centrar en mercats municipals. A mi sempre m'agrada dir que, inclús ara, després de 70 anys, les millors ubicacions que n'hi ha a Barcelona són els dels mercats municipals, vull dir, tenen les millors ubicacions que n'hi ha en eix central de Barcelona. Òbviament, si tu et situes en el mercat municipal, el flux de gent que llavors, perquè les tendències van canviant, doncs anava, òbviament, al mercat municipal, amb el qual cosa, cada dia d'avui podríem dir que són els centres comercials, i llavors, en el món gastronòmic, eren els mercats municipals. Als anys 70, la segona generació, amb aquest caire de voler canviar, de voler fer les coses de forma diferent, l'ingredient que introdueix el meu pare, doncs, és introduir-se dintre del món dels supermercats. La part innovadora que es va fer en aquell moment va ser que el supermercat, d'alguna manera, on està el core business, és a la planta, no? La segona generació el que va fer és tot el contrari, és el core business centrar-ho en el taulí, amb el qual, doncs, bueno, intentaves que la qualitat que nosaltres donàvem en taulí fes que el consumidor en aquells moments veiés el nostre supermercat, que era un supermercat petit, no de més de 300 metres quadrats, fos una oportunitat en aquell moment.
als anys 90 comencem a notar la crisi interna. A mi sempre m'agrada dir que hi ha dos tipus de crisis. Hi ha la crisi externa i la crisi interna. La crisi externa, òbviament, és conjuntural i a dia d'avui hem patit i continuem patint, no?, uns factors externs de conjuntura econòmica que fan patir els nostres negocis. Nosaltres, als anys 90, vam patir. Hi havia la crisi del 90, però vam patir doble perquè vam tenir una crisi interna important i dràstica. Per què? Perquè a mi sempre m'agrada dir que nosaltres, com a core business de negoci, sempre hem sigut xarcuters. Què vol dir això? Que tota la política del nostre negoci la centràvem en la gastronomia de l'embotit. En el supermercat, com he dit abans, és la planta, no? És la planta qui guanya, no? Quan ve un supermercat professionalitzat, digui Capravo o digui altres marques, la nostra companyia va patir. Va patir per què? Perquè no eren suficientment hàbils per entendre aquell concepte de negoci. No eren professionals en el camp del supermercat. I això va fer que la nostra companyia d'alguna manera comencés a viure un retrocés, comencés a viure una crisi dràstica. I, bueno, òbviament, ens va tocar de forma important, ens va fer patir molt, vam decréixer moltíssim i, bueno, ens va tocar amb la incorporació d'alguna manera de meu germà i jo a la companyia i van ser moments molt dràstics, molt difícils, però amb passió, no? Com dèiem, l'objectiu va ser intentar buscar una oportunitat, no? Perquè quan crisi és igual a canvi i quan hi ha crisi hem de buscar una sortida. Quina va ser la sortida? La sortida va ser, òbviament, reinventar-nos com a companyia. Cada generació havia aplicat el seu granet de sorra amb la seva reinvenció i nosaltres el que vam intentar és tornar als orígens, tornar a fer el que va fer el nostre avi, que era el món de la xarcuteria, buscar una xarcuteria diferenciada on, òbviament, el projecte fos la gastronomia de l'embotit, no? I donar-li un nou caire. Un nou caire que s'adaptés al model actual. Llavors, a partir de l'any 2000 és quan nosaltres diem que neix el projecte Gourmets de l'embotit, on el que fem és una xarcuteria, com es deia abans, amb glamour, una xarcuteria diferenciada on la qualitat de producte, la qualitat de servei i la diferenciació amb l'espai siguin les grans premisses, no? Òbviament, amb una empresa que té una història i que bueno, hi ha molts anys, no?, pel mig, traslladar aquests inicis de canvi, perquè eren canvis rellevants, que ara us explicaré el motiu del gran canvi, significava, pues, traslladar a l'equip una situació d'oportunitat, una situació d'esperança i fer entendre el projecte en si, amb el qual el fet de la comunicació va ser clau, no? Vull dir, en definitiva, nosaltres estàvem reinventant i donant un salt de 360 graus a la companyia, vull dir, res del que estàvem fent fins ara, no? Vam marcar tres valors, tres atributs diferencials amb la marca: xarcuteries amb història, perquè jo crec que això és un valor, experts en gastronomia, si ja portava molts anys en aquest sector, òbviament això se li tenia que donar un valor diferencial, i xarcuters amb idees, que aquí és el salt qualitatiu, no? Que és, ja no busquem un xarcuter que t'està tenint darrere la taula, sinó busquem un assessorament, una persona que et prescrivi, que et faci gaudir, que et faci de prescriptor, no? I et doni moltes idees perquè el consumidor final a casa ho pugui treballar adequadament. Clar, fer això no va ser una etapa fàcil i el que vam fer és un projecte, buscar una ajuda externa d'alguna manera que ens ajudés a com fer aquesta reinvenció, no? Òbviament hi havia dues polítiques, una interna i una externa. La interna la focalitzem en un tema bàsicament de comunicació, on el tema de la formació va ser clau, destinàvem l'1% de la facturació a formar l'equip. Jo crec que aquí va ser un tema rellevant, el tema de la formació, perquè la gent entengués i es sentís segura. Vam anar d'alguna manera dels millors, el nostre equip es va formar a l'escola Hoffman i, bueno, aquí, pues, els va ajudar molt a entendre la filosofia gourmet. Nosaltres, jo sempre dic que vam passar, no?, molt graciosament, no?, com a anècdota, del xòpet, no?, a la delicatessen, no? Pues això no era fàcil de fer-ho. Llavors, hi havia molts neguits, nosaltres, tot s'ha de dir
que vam arribar a ser 200 persones, ara som 70, amb el qual us podeu arribar a imaginar el decreixement que vam fer, no? Vam passar del volum a la qualitat.